aprendre valors i aptituds comunicatives a través d'un projecte solidari. Aquesta és la premissa de Petjades, una iniciativa que estan portant a terme els alumnes de l'itinerari formatiu específic de l'Institut Lluís Domènech i Montaner i que consisteix en recaptar aliments i materials per a mascotes per donar-los a entitats i protectores d'animals. Una mica el que intentem és que els alumnes no siguin conscients de les necessitats socials. En aquest cas treballem també tot el tema de valors, vers, o sigui, l'estima vers els animals. No? I el que fem doncs, bueno, és fer una recollida solidària també per després destinar-ho a diferents protectores de Reus amb les que col·laborem. El que fan ells treballen també una mica, posen en pràctica tot el que han fet durant aquests 4 anys, no? És a dir, sobretot les habilitats comunicatives, no? A l'hora d'explicar-se a l'institut i d'explicar el seu projecte, i després una mica també, és a dir, habilitats més comercials. Durant tot el trimestre, els alumnes treballen en aquest projecte. Primer han elaborat un discurs per explicar la iniciativa a altres classes de l'institut i també a les botigues d'animals i consultes de veterinaris. Després de recaptar els aliments i els materials, els preparen i separen per distribuir-los a les entitats destinatàries. Posem en diferents caixes per portar-lo a diferents protectores, repartir-lo. I el que fem també és, al hall de l'institut, també tenim una paradeta perquè la gent pugui deixar el menjar. La gent ens porta una mica de tot, menjar, jaunes, llitets, per a que els gats i gossos dormin. Joguines també. De fet, aquest passat Nadal els alumnes ja han treballat aquest procés i aquests valors en un altre projecte solidari. En aquest cas, però, es recollien joguines per a donar a entitats benèfiques.